La passarel·la és teva. Benvinguda. Hola. Ai, Martina, escolta'm, una feinada. Per què? Perquè eh, no sé si vaig ben calçat. Perquè ja m'has fet una classe magistral sobre el calçat que portes avui. No, a veure, ella va com s'ha de venir a la tele. M'estàs dient que jo no? No, tu estàs perfecta, ah, val, però val, val. estic parlant de dones. Val, perdona. No? Però m'he fet una mica una, la revolucionària avui i he decidit venir plana. Això ja és revolu ser, ser revolucionari? Una sí. mica, una mica tenim una esclavitud amb els, amb els talons, en les ocasions importants, treballar a la tele és important. Però tu durant molts anys has portat talons. No, no, i, talons, no, i encara no? ho faig, I però he pensat, fas? no ho sé, un programa de tarda, fresquet, Tenia els peus eh, també fresquets. Ens agrada fresquets, que ens diguis que és un programa de tarda fresquet, això sí, no? ens fa molta il·lusió. Bé, no? El que em sorprèn és que diguis que portar talons és un esclavatge, després de tants anys de portar-los per les passarel·les, bueno, sí, vol una dir que mica, eres sí. esclava? Una model és esclava? A clar, veure, és que em portes a preguntar A veure, a soc molt afortunada d'haver treballat com a model i d'haver portat uns talons meravellosos. D'això a interpretar que he sigut una esclava, no. Mm. Però sí que és veritat que la... nosaltres hem d'estar sempre... A... La nostra forma d'estar guapa sí. és molt més difícil i incòmoda que a vosaltres, sí. segur, totalment d'acord. Segur, segur. segur. Sí. Mira, mira les imatges clar. que t'estem passant ara mateix. Oh, qui és aquesta senyora? Què és aquesta senyora tan guapa? Mira, amb alma talons. Quan no, fa, jo. És... I tenia el cabell curt, molt curt, molt curt i i era abans de Pablo, 11 anys. 11 anys. Sí. Enyores, això. En no, moment. No, ni mica. No. He fet molt, eh? m'he fet molt. M'he atipat. Sí? Sí. No, no, i, i ara ho veig tot, i em fa eh? un corte, un tall, això de, de, de veure a la passarel·la. Per què? Ah. Et fa vergonya? Uh. Em fa molta vergonya. O sigui, no tornaries a pujar? O ho faries per molts diners? Amb 16 anys, si hi ha aquest cos, sí, tornaria a pujar. Perdona, ah, aquest per cos, per estàs esplèndida <laughs> i tothom ho pensa. La tia, és veritat que estava esplèndida, però ara continua igual. Però no és el mateix, no és el mateix. Els anys passen i hem de ser conscients d'això i hi ha uns anys per unes coses i uns anys per uns altres i unes altres i ja està. Vaig burjant, eh? A mi m'agradaria que, que em diguessis què és allò que trobes a faltar d'aquell moment. També dius, no tornaria a fer passarel·la, però algun no, element... Hi ha, hi ha puntet... Segurament fora de passarel·la, eh? A, a darrere, entre bambalines... Hi ha un puntet d'adrenalina que sí que... que, que... Sí, sí, sí que ho sento, que no, no tinc, però... Eh, hi havia una mica de patiment, també, i després d'una mica d'insomni, i cada cop que torno a treballar, torno a una sessió de fotos, o torno a tenir una relació amb sí. els platós, ho sento, m'agrada, però també em fico una mica nerviosa. És, ah. No estic acostumada. Perquè quan tu desfilaves, aleshores, quina era la talla que demanaven? Clar. 36? 38? A veure, jo sempre he tingut la 38, sempre. I haig de dir que les meves companyes sempre eren més primes que jo i ara són encara més primes que llavors. Llavors ara no, no sé, fa una mica de por. Eh, no sé si està ben políticament correcte dir que tenen menys de la 36, però... Però sí que... Sí que, veus que les mateixes que, encara... que, fan la passarel·la a París estan aquí i a París són tan primes, tan primes, que porten una uh -huh. talla tan petita uh -huh. que aquí no, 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 les, no, les, fan engreixar per pujar a la passarel·la. Acabes de dir que no saps si és políticament corretxa, has dit? Sí, això, això, això he dit. Em sap molt de greu, no només per tu, si eh? sinó si m'ho perdonarà l'Àlex. Mireu qui hi ha allà. Podeu anar fins allà, companys? És un gir sobtat de les càmeres, però al costat d'en Xavier Bonastre, company d'esports, hi ha l'Àlex. L'Àlex Corretja, i ens fa molta il·lusió que hagi acompanyat a la Martina. Perdona, eh? Àlex, perdona, eh? Però gràcies per seguir, per seguir aquesta entrevista des de la distància i estigues al cas de la pregunta que ara li faig a la Martina. <gut> em parles d'ell, Martina? Eh, eh. Eh? eh? eh. eh. <gut> Què has dit? Què has dit? Hola, amor. <laughs> estàvem parlant d'una altra cosa, estàvem parlant de la passarel·la i està el meu, el meu amor allà, guapo. Quants anys fa que esteu junts? Cinc anyets i pico. Avui a la tertúlia de la Riera eh, parlàvem de que al cap d'un any... No, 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 no parlarem del que dèiem a la tertúlia de la Riera. Ah. Ho farem per sobre ara, ho farem per sobre. Però que al cap d'un any tot s'apaga, tot s'afluixa... A la Riera. A la vida en general, dèiem. No, no, home, no. S'ha no? de treballar, però un any no és res. No, un any no. Aquestes senyores, aquests senyors, hem portar molts anys. I potser al cap de 30 anys, potser, no? No. És que el que m'ha sorprès, no. No, i per sempre. Per sempre. Eh? Però s'ha de treballar, s'ha de... L'amor se'n va, però ell es queda, és allò que dèiem també. No? Eh, el que m'ha sorprès, Martina, és quan li has dit a l'Àlex, i a més a més, sabent que estàs a la televisió, o oh, l'amor. M'ha agradat. A oh, l'amor. Ah! Està molt bé, està molt bé. Eh... Ens estem embolicant. Ens estem embolicant i pobre, ah, sí. encara no hem parlat del llibre. I ella ha vingut a parlar del seu llibre. llibre. Sí. Et toca parlar d'aquest llibre. El primer que diries, què seria? Doncs que és un repte i estic molt contenta. Però, tasca. Se't va acudir tasca. a tu? Te'l van proposar? Van ser els teus fills que et van dir, mama, o no sé com et diuen, no. mami, Martina. <laughs> Eh, això que està escoltant és el que, el que passa al llibre. Sí. Els, els nens volen que la mare escrigui i la mare no, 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 no té collons per escriure. Llavors els fills ho fan per ella una mica d'amagat. Mm. El que ha passat és que l'editorial m'ha proposat escriure per nens i aquest univers que s'ha format una mica inspirat a casa, però mm. molt diferent, partim d'una realitat i després volem... Eh, se m'ha acudit a mi, estava aquí i surt, està, està sortint a poc a poc, perquè ara anem per... estic escrivint el tercer i m'ho estic passant molt ah, bé. Ah, ja estàs escrivint el tercer? Sí, el segon ja està, s'està editant. El, el primer, des d'ahir, que està al carrer. Llavors, tot vostre. Ah. El segon l'estem est, editant, llavors va, bé, va, bé. I el tercer l'estic <coughs> escrivint. Un quan el fulleja diu, escolta, vols dir que és infantil, infantil, això? No. O també s'acosta al públic més adolescent? Sí, no? jo crec que si el llegim nosaltres, jo m'ho he passat tan clar, bé escrivint. M'ho he passat molt bé escrivint, perquè és un món de fantasia, és com quan nosaltres anem al cine amb els fills, o amb els cosins, o amb els, els, els nebots, llavors tu passes bé veient la història interminable, o els gunis, o tot això que és aventura i és divertit. I un dels punts forts del llibre són les il·lustracions, els dibuixos. Tenim imatges d'aquests eh? dibuixos, perquè l'hem obert per ensenyar als espectadors com són. L'il·lustradora es diu Isabel Vilches, és molt bona, molt bona. i ha captat l'essència Ara n'estem veient imatges, perquè aquest tipus de dibuix o d'il·lustració és, és molt modern, és com d'animació, de videojoc o de pel·lícula de Pixar, fins i tot et diria. Això sí. ja, ja ho fa molt més dinàmic, no? Entrar. A mi, a veure, va una mica en contra del que jo penso quan, quan jo ja llegeixo, ja si m'agrada imaginar-ho tot. Però jo crec que els, els nens, per entrar a la lectura necessita una mica d'ajuda. I aquests personatges tenen una mica les característiques de les pel·lícules i els dibuixos que ells veuen. Clar. Llavors estem, estem competint amb un món que és, és molt difícil, que són el, els dibuixos, sí. el cinema... Llavors, si no els ajudem una mica, llavors no, no connecten no, no, i amb i la aquest lectura. Aquest format ajuda, no?, també. I Ara veiem el, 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 algunes d'aquestes pàgines i no és allò un totxo. No. Que dius que us costarà no, quina mandra de llegir. No, no, no. El, el meu fill, el, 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 el meu fill i alguns nebots i, i, i la filla de l'Àlva, les nostres nenes, que s'estan llegint en un dia o dos perquè estan emocionats. Llavors, això no cal, però, però jo crec que en uns dies ho llegim. Fascinant. I t'han fet la crítica? Què t'han dit? Eh... M'han parlat molt mal... No, no, no m'han parlat mal, m'han parlat molt, molt, molt bé, però sí? és que els he vist rient molt quan estaven llegint el llibre. Llavors, això és un premi. I he trobat també una mica d'amagada quan estaven llegint i els veia amb un somriure. Llavors, jo crec que això és suficient. Si sí. ara... Fes-me una crítica, no ho saben, però si s'ho passen bé i s'ho mengen en un dia, llavors està molt bé. Saps? I... Perdona, digues, saps què que No sé si no ho anaves a dir, però el títol, sí, Saska, perquè... És que no s'ha de dir de qualsevol manera, no? Saska! Dir... Està basat o inspirat en, en aquesta broma, aquesta conya que li feia Alberto Romero al Buenafuente, perquè clar, el primer que vaig pensar va <t 'ha> ser això. Però no sé si vaig una mica no, desviada del tema. És una, és una, una tema, altra aquesta, tasca que el, els que tenim fills d'aquesta edat, que són una mica doncs, de set en endavant, mm -hmm. eh, aquest tasca és un tall que es fa al col·le. Ah. És, és un tall, és, és una mica com tu he dit, tasca. Ah. Jo tenia raó, tasca. Fas la cara i tot, eh? Sí, perquè a més fot molt. Si t'ho fan, fot molt, i quan ho fas et quedes com tasca. I a casa també t'ho fan? Sí, també. I llavors, eh, a veure, que és una mica... Tot, tot és una exageració. exageració. Però, però sí que és veritat que durant una estona, durant una època, a casa estaven tot el temps els nens fent tasques. Tot el temps. Aquest matí l'Anna em deia, diu, li hem de preguntar si hi ha paral·lelismes amb la seva vida, diguéssim, normal. La seva bueno, sí, és no, inevitable. I, I a més a més ens ha I servit els trobes, per... Aquí, els paral·lelismes. Sí, sí, no ens ha ser. servit molt per per, per tenir converses molt divertides de què fan aquests personatges i on, on anirien i on no anirien. I, i llavors fem una, és una mica teràpia de grup que també serveix, i, i, bueno, i, i ells es veuen una mica reflexats i reflectits i, i, i s'ho passen bé, també. Uh -huh. Que per ser al llibre ja és a la venda, tu ho has comentat, però el presentes oficialment la setmana que ve, el dimarts, el dinars, sí. a la Casa del Llibre, sí. i t'acompanyen Alberto Romero, Tasca. No, a no, l'Andreu. A l'Andreu. Ai, l'Andreu una poeta sí. sí. Tasca. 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 Ara se l'emportaria, eh? Sí. Se l'emportaria, sí, sí. Sí. Passa res, passa res. Sí, m'acompanya, no m'acompanya el, no el jefe Andreu i el jefe m'aclari. Clar, clar, clar. clar, clar. No, molt, molt, molt ben escoltada. Molt, bé, i molt ben, sí. sí, Molt, ben, acompanyada i això té molt bona pinta. Tenim imatges de, de les mil i una nits, programa que tu, ai, ai, programa històric d'aquesta casa, ai, però també que ella hi va participar, però les veurem d'aquí un moment, no? Um, mira, ara amb les mil i una m'he a més les mil i una nits. Sí. Eren les mil, una, no, les mil i una. Les mil i una. Però, i una. però, i una. però eren nits. Però, però es feia a la nit. És sí. veritat, i a més a més el plató d'aquí al costat. Ah, aquí al costat, sí. Just aquí al costat. Sí. Que el primer que has fet a l'arribar al plató de divendres és preguntar... El fèiem aquí, Era les 21 o no? Com... Sí. tu ho hem dit, sí, sí, justament aquí, aquí al, al costat. Per tant, molt bons records al darrere. Anem a veure el que li has preparat? Sí, va. El seu... Era el debut a de televisió, no? Vas començar aquí a TV3. Sí. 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 Doncs a veure com aquestes com imatges ai, de fa ron. 16 anys. Quan debutava amb el Jordi González, ella feia la secció aquella de actualitzar els mails i una mica les crítiques dels espectadors i posava el dia als espectadors. També, no? eh, Com un centre de dades. Centre de dades. Sí, els faxos. Faxos? Viagem els faxos, faxos? Sí? que arribaven. Home, clar. Perquè ja eren mails. Ah, val, val. Ja eren... Començaven a arribar mails, però clar, mails era una modernitat que no, no, clar, clar. no... Arribaven els faxos. Estàs preparada, no? No. Sí, home, sí, que arribarem. Oh, no. Vinga, dintre vídeo. anem-hi. Anem. Martina Klein. Tinc la primera crítica del dia. Primera crítica del dia. La primera crítica la, primera de la primera crítica del dia. Sí. Ai, econòmic. Podeu... Sí, sisplau. Com et dius? Montse. Hola, Montse. Hola. Felicitats. Parlant de pastissos. Perquè la Martina, encara que sigui top model i tot, menja com una llima, eh? A veure, és veritat? Tu què dices que sí? Alternativa. Uh... Mm, una, una, ha estat una molt bona mm, feina. 15 anys junts, no? <laughs> que, quin, repte. 16. Ah, sí. Soraya té 15, no? És es que m'han donat les dades ara mateix, no? <laughs> Ai, l'època dels <fricosa>, taxis. <laughs> Un somriure ho perdona tot, eh? eh? Un somriure ho perdona tot. Això sí, això és veritat. Això passa. Sí, sempre. Ah. Però continuo parlant el català igual de malament que llavors. No. <laughs> I ho passo molt malament. Sí, Jo, jo crec que no és, sí, no és veritat. Toca dir-li que no. Toca dir-li oh. que no. No ens hem ampliat a passar tants. El que passa és que sí que és cert, que ara veiem ja manses, no és fàcil, que ho sàpiguen també els espectadors, anar de cop i volta al públic, que t'acabin de passar una fitxa amb la informació que has d'explicar o que has de donar... Moure't per les dit, grades. Moure't per les grades. Si més si vas amb talons, que probablement seria el teu cas. Sí. Per tant, no era fàcil el que feies. I si debutaves encara més. Sí. Ho hem de favor. No, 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 les coses com són, les coses com són. Però tu vas passar bé? Molt bé, i va ser la primera experiència i, i, i la tinc aquí, sí, molt bé. I això ho combinaves amb el món de model, no? Em sembla que és dues moment, coses alhora. En aquell moment ho havia deixat, en aquell moment m'havia fet un break per trobar-me una mica a mi mateixa i estava fent un curs d'art dramàtic, un altre de pintura i un altre de, de dansa contemporània. No sé, molt, moltes coses per trobar-me. Ja si em trobava. Sí. En aquesta búsqueda per, per trobar-te, precisament, bueno. eh, que, per què m'assenyales aquí? Bueno, perquè vaig començar a escriure llavors... De, primer era una, una, mica diari i una mica una carnisseria ah perquè era com tot dintre, tot dintre, però després sí que és veritat que m'ha ajudat perquè perquè he descobert que m'agrada escriure. Uh -huh. Uh -huh. Uh, amb l'Anna, just en, abans que entressis, hem repassat les múltiples facetes, ets una mica tastaulletes. Uh, a banda oh. de ser tot model del de, món de la passarel·la que l'hem tocat, en quin d'aquests mons, televisió, uh, escriure, uh, escriure ja llibres, anar perfilant com serà el tercer volum d'aquest. En quin d'aquests sectors et trobes més còmode? No, jo... Jo em defineixo, per si, si es pot dir això, com una mica híbrid. I, i, i em nutreixo de les altres Dona experiències. Híbrid. Sí. T'ha agradat això? No, perquè em nutreixo de les altres experiències i, i em serveixen i són importants. Mm -hmm. Llavors, jo com a, com a model crec que escriure m'ha salvat per continuar uns anys més. Eh, quan, quan escric tota l'experiència que tinc a, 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 em serveix. Llavors, tot, tot és necessari a més a més, soc una mica cul Llavors, em serveix tenir totes aquestes coses funcionant mm -hmm. al mateix temps. Ara, ara mateix el que m'emociona és escriure, perquè la passarela ja no i perquè les sessions de fotos ja ho conec i perquè la tele és molt difícil, però t'ha d'agradar el programa que fas i si no, ja... És que una... Perquè de tele fet molta, també. Sí. I has treballat en programes d'humor. També. Que això tampoc hem, és fàcil i té molt de mèrit. Hem d'entrar aquesta l'humor. Sí. Sí. No, que es veu que explica molt bons acudits. Es que... Eh? No, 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 jo no. He de vegades posant un compromís, perquè ja sé que ara demanar-li un acudit seria molt fort. Li hem Així. donat temps perquè se'l preparés ara. Jo que volia ara que ho no, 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 no ho fem com si jo fos ara. Estava, de cop jo i estava, jo estava preparant-me per sortir aquí a parlar del meu llibre. Exactament, com eh, m'acostumo eh, a passar a les entrevistes, que veniu a parlar del llibre, de llibre. I ells em venen i em diuen, eh, comptaràs un acudit? No. Clar, perquè ens ho han que ho expliques molt bé. Eh? La meva feina ara està aquí, no sé això que fèiem. No. A tu et marxa i ets capaç d'explicar un acudit <laughs> <Tots> i, ballar. <laughs> i ballar, i ballar també. I ballar. Home, si has fet dansa contemporània, més encara. Sí, però, però bueno, encara. aquí no. Un petitó. Un petitó. Vale. Vinga. Diu... Explica'ls-hi a ells. No sé quina és la Diu... càmera. Mira, allà baix la tens. Hola, amigo. Ah. No. Diu, tu reses abans de dinar? Diu, no, la meva mare cuina molt bé. Martina Klein, moltíssimes gràcies i, sobretot, molt d'èxit amb l'escriptura. Que continuï aquest amor. Que vagi molt bé. Claro. Aquest aplaudiment per ella. Gràcies, Martina. Si vols anar cap allà, merci. Anna, vine cap aquí. Que tenim feineta perquè la millor banda de tribut a Bruce. Sí. Els Spirits avui... in the Night, eh? Spirits es in the Night. És que m'agrada molt el nom. Un nom contundent. Actuaran avui aquí. Pensa que han omplert sales perquè és el que